Hola a tothom, com esteu? Avui és divendres 4 de juliol a la tarda. I per què és divendres, us preguntareu? Doncs perquè si tot va bé, jo avui me'n vaig uns dies de vacances i no m'ha semblat que diumenge sigui un dia per posar-me a gravar en les meves vacances. I per què dic si tot va bé? Doncs perquè, insisteixo, és divendres i he d'aconseguir sortir d'aquesta maleïda ciutat a les 5 de la tarda. Primer divendres de juliol. Creieu que ho aconseguiré? Jo tampoc ho tinc clar. El que tampoc tinc clar és si d'aquí a diumenge haurem superat o no, o encara ho estarem intentant, aquesta primera onada de calor de l'estiu. A mi això em torna boja, o sigui, si ara ja estem així, a l'agost no sé com ho farem, això, o estarà diluviant, perquè això directament serà el tròpic. I, efectivament, la onada de calor serà el primer tema d'aquest episodi, i és que es pot intuir que no serà un estiu senzill pel que fa als incendis. Aquesta setmana, un foc originat a la Segarra ha causat la mort de 2 pagesos i ha cremat més de 5.000 hectàrees d'un terreny que era majoritàriament agrícola. Ojo, això és 15 vegades més que el conjunt d'hectàrees que es van cremar a Catalunya tot l'any passat. Per tant, un incendi, per dir-ho d'alguna manera, remarcable. Les comarques més afectades són la Segarra, la Noguera i l'Urgell, i una de les principals hipòtesis és que el foc s'hagi originat, evidentment, de manera accidental pels treballs d'una segadora. Ja sabeu que l'ús d'aquesta maquinària a l'estiu amb aquestes temperatures doncs és perillosa perquè les guspires poden provocar el que en aquest cas efectivament ha provocat, que és un gran incendi. Segons els bombers, aquest ha sigut l'incendi, el foc més gran de la temporada, sembla obvi, i segurament un dels més violents en molt de temps, i és que es tracta d'un incendi amb característiques del que es coneix com de 6ena generació, que vol dir doncs, una altíssima velocitat de propagació i que generen uns pirocúmuls, que és clarament la paraula de la setmana, és a dir, uns núvols de cendra i fum, en resum, molt alts. Aquest dimarts de la Segarra concretament es van enfilar fins als 14.000 metres d'altura, 14 quilòmetres en l'aire, que això és més amunt del que volen els avions. I un punt clau és que aquests incendis molt sovint sobrepassen la capacitat d'extinció dels cossos de bombers. I aquí és on clarament la situació és extremadament preocupant. No cal ni dir que l'aparició d'aquesta nova modalitat d'incendi té a veure amb el canvi climàtic i el fet que la Mediterrània, aquesta nostra estimada Mediterrània, és la zona que s'escalfa més de pressa arreu del món. Aquest incendi i les seves conseqüències que ara comentàvem no és l'únic que hem hagut de lamentar durant aquest episodi d'onada de calor, i és que dissabte passat vam lamentar la mort d'una treballadora dels serveis de neteja de la ciutat de Barcelona després de la seva jornada laboral, i a Fraga també un treballador de temporada, el que li diem un temporer, va morir divendres després d'haver patit un cop de calor mentre collia fruita. Per tant, nois, la calor mata i la precarietat també, perquè no veig que a ningú de la boda de Jeff Bezos a Venècia li hagi passat res. Relacionat amb la calor, segur que algú li ha passat alguna cosa. Segon tema, això sí, la setmana passada la calor no va impedir que unes 300.000 persones es concentressin a Budapest en la manifestació pel Dia de l'Orgull LGTBI. Per què era especial aquesta concentració? Doncs bé, el president d'Hongria, l'extremista Viktor Orbán, segur que n'heu sentit a parlar, havia prohibit la convocatòria d'aquesta manifestació. Ho havia fet emparat en una norma anti-LGTBI que va aprovar el seu mateix govern l'any 2021, i és que a Hongria la persecució contra el col·lectiu ha incrementat, evidentment, de manera exponencial des de l'arribada d'Orbán al poder. El que sí que va autoritzar, però, el govern són 2 concentracions d'extrema dreta, ja veiem per on van les coses, les quals, a més, en algun moment coincidien en recorregut amb la manifestació de l'Orgull. Vull dir que a més, era posar-los en risc, no? Vull dir, era gairebé com un atac contra les persones que volguessin protestar a motiu de l'Orgull. Per la seva banda, però, l'alcalde de la ciutat de Budapest, contradient Orbán, el president, sí que va autoritzar i emparar legalment aquesta protesta. Total, resultat, ni les amenaces del president hongarès de perseguir les persones que hi participessin, ni l'alta presència policial o l'amenaça d'aquestes concentracions d'extrema dreta van impedir que a Budapest es produís la concentració més gran del Dia de l'Orgull
que s'ha vist mai en aquesta ciutat. Una marxa que val a dir va ser reivindicativa, va ser festiva i es va desenvolupar sense incidents. En una època de regressió de drets per l'auge del conservadorisme, l'auge de les extremes dretes, ho veiem. Aquesta protesta hongaresa i europea, perquè la veritat és que hi van anar molts representants de diferents països europeus, va ser un cop de puny damunt de la taula en defensa dels drets del col·lectiu LGTBI. I escolta, no està bé una bona notícia de tant en tant. Tercer tema, avui anirem rapidíssim. El que passarà més calor que mai, així com ho he lligat em fa molta gràcia. En aquest cas, a sota del Real, és Santos Cerdán, val? I és que el que va ser secretari d'organització del PSOE i ara està, doncs, presumptament involucrat en aquesta trama de cobrament de comissions il·legals per adjudicacions, ha sigut enviat a presó provisional. Evidentment, Cerdán, a través del seu advocat, que és ni més ni menys que Benet Salellas, el qui va ser diputat de la CUP i advocat també durant el judici del procés, Cerdán deia, ha demanat que es reverteixi aquest ingrés a presó. Ho fa al·legant, que això és divertit, que hi ha una persecució política contra ell per haver fet possible, per exemple, com diu ell, la reconciliació plurinacional a l'Estat. Recordeu que ell és la persona que està negociant en nom del PSOE amb Junts per Catalunya a Suïssa, amb el president Puigdemont, i també pels seus vincles amb el País Basc. I diu, Cerdán, a més, que hi ha una causa general contra la seva persona, el qual fa riure, evidentment i necessàriament, perquè és exactament el mateix que els independentistes hem estat dient des de fa molt de temps, I de fet, doncs, el Benet Salellas mateix, com a argument, ho ha fet servir, segurament, no sé si ell específicament, però vull dir, és una cosa que s'ha fet servir, que hem reiterat durant el judici del procés, abans i després, Per tant, no deixa de ser irònic que un membre del PSOE, que evidentment doncs, va formar part pel fet de ser del PSOE i el PSOE pel fet de ser, diguem-ne, status quo espanyol d'aquesta causa general contra l'independentisme, ara vingui a al·legar això, No sé si és que està buscant complicitats o què intenta, però en fi, fa una mica de gràcia, que voleu que us digui. Sigui com sigui, és veritat, també això s'ha de dir, que el dubte que plana una mica és per què el Tribunal Suprem, que és qui l'ha enviat a presó provisional, va decidir enviar-lo a ell a la presó, però no als altres dos imputats, que són l'exministre José Luis Ábalos i a la seva mà dreta, Koldo García. Sembla que el Suprem considera que Cerdán és el cap de la trama i que podria tenir, a més, la capacitat ara de manipular testimonis en el marc de la instrucció de la causa, d'eliminar proves, una mica alguns dels motius pels quals et poden posar en presó provisional. Això, evidentment, no podem saber si és veritat en el seu cas, però el que sí que sabem, per exemple, és que Ábalos va intentar desfer-se d'algun disc dur durant el registre que la Guàrdia Civil va fer a casa seva, Per tant, quin indici més necessites de potencial de destrucció de proves que el fet que ja ho hagi intentat, Sembla que hi havia una dona a casa seva que va dir que marxava a passejar el gos i va intentar fer-ho amb un disc dur a la butxaca, per treure-se'l de sobre, entenent a instrucció d'Ábalos. Vull dir que una mica llavors aquesta contradicció amb que posin Cerdán a la presó, és veritat que aquí no estem per absoldre ningú, clarament, però que sí que és una cosa que fa pensar, I que no cal ni dir que, evidentment, a Cerdán i al seu advocat els hi sembla malament, evidentment. Vinga, quart tema. El que sí que continua calent, i això ho sabem des de fa temps i ho sabem sobretot els catalanoparlants, és la situació de la llengua catalana. I és que aquesta setmana s'ha presentat un estudi de Plataforma per la Llengua que assegura que gairebé la meitat de la població, això és aproximadament un 41% de la gent, creu que parlar català ha de ser un requisit obligatori per treballar. En canvi, però, un 48%, per tant una mica més de gent, aposta perquè sigui només una recomanació. I un 10% opina que no s'hauria de demanar de cap manera. Perfecte, aquests ja sabem quina gent són, segur. Clar, que si una recomanació en una situació generalitzada del que es coneix com a diglòssia, o crec que es diu així, que és que una llengua sempre cedeix davant de l'altra, doncs evidentment és molt qüestionable, la seva utilitat.
I el paral·lelisme és molt fàcil amb quan et recomanen anar a 80 per un túnel i m'agradaria veure quanta gent va a 80 per un túnel, de veritat. Curiosament, i això de veritat que és curiós, és que són els que asseguren tenir el castellà com a llengua preferent, els qui després més valor donen al català com a llengua per avançar en la carrera professional. Això és més de, gairebé un 85% de la gent. I és curiós, evidentment, no? Perquè a priori diries, hosti, potser som els que parlem català, els que li donem aquest valor professional, però a la vegada també és una mica típic nostre, típic això dels catalans d'infravalorar-nos permanentment, de fer-ho per la part també lingüística i que té a veure amb això que us comentava ara de la diglòssia, vull dir, d'estar en una situació no d'igualtat, no d'equiparabilitat, no del mal anomenat bilingüisme, perquè una o altra llengua no es parla indistintament, sinó que una sempre cedeix davant de l'altra, no? Això sí, recordem que segons l'enquesta d'usos lingüístics del 2023, que és del 2023, però és aquesta última que es va publicar fa no gaire, només el 8,6% dels nascuts a l'estranger fan ús habitual del català. Per tant, valor sí, que important, però preocupació allò per passar l'acció i aprendre català i a tal. Val? Regular. És important remarcar aquí que un 35% d'aquesta gent nascuda fora de Catalunya creu que les oportunitats que han tingut per aprendre català són insuficients i això és veritat que és una dada que s'ha constatat des de diferents entitats, una d'elles em sembla que és Òmnium Cultural, que hi ha moltes més persones que volen aprendre català que les places que s'ofereixen, per exemple, des del Consorci de Normalització Lingüística, no? Per tant, segur que val la pena tenir en compte les dues coses, no? Que la gent no té accés a poder aprendre la llengua, cosa que és clarament una gestió nefasta per part aquí, en aquest cas del govern català, perquè si la gent castellanoparlant en aquest cas valora el català a l'hora de créixer professionalment i té ganes d'aprendre'l, el mínim exigible seria que tinguessin una maleïda oportunitat per fer-ho, no? Però a la vegada també siguem conscients d'això, no? Que tot i que el valorin, doncs la veritat és que l'ús habitual del català per part de gent nascuda a l'estranger doncs és baix. Vinga, i últim tema, no m'ho puc creure, és que m'ha anat superràpid avui. Els que demanen no sortir escaldats aquesta setmana són els joves extutelats, a qui la nova dgaia reclama unes prestacions mal adjudicades. Aquest tema... com diuen en castellà, és pamear i no xargota, però de veritat. Una 80ena de persones extutelades han presentat aquest dilluns una queixa conjunta al Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. Després que la dgaia, que ara recordeu que ja no es diu dgaia, això ho vam comentar, però perquè ens entenguem, després que la dgaia els hagi informat que se'ls obrirà un expedient per comprovar si les prestacions que van rebre entre els seus 18 i 24 anys es van cobrar de manera fraudulenta o no. Val? O sigui, la qüestió és que 2 setmanes abans d'aquesta queixa, el que va passar és que la Conselleria va admetre que entre 2016 i 2024 es van pagar de manera indeguda més de 167 milions d'euros en forma d'ajudes, la gestió de les quals en part estava externalitzada a través de fundacions. Tot això, evidentment, està vinculat una mica a tota aquesta crisi, no? de la dgaia, motiu pel qual també ha canviat de nom, que tenia a veure en part doncs amb la situació dels menors tutelats, amb tot el cas que va transcendir d'abusos a menors, però també d'aquestes adjudicacions fraudulentes per part d'algunes fundacions externes. Val? El departament què ha fet davant d'aquesta queixa? Doncs de moment ha dit que valorarà què fa, cas per cas, i el que sí que asseguren és que si ha estat error de l'administració ho assumiran ells, val? No demanaran els diners. Això ja és el que va passar amb la renda garantida, em sembla que l'any passat, on també hi va haver errors en l'adjudicació. El govern també va demanar que aquests diners fossin retornats per part de les persones que havien sigut beneficiàries d'aquestes ajudes i el govern finalment no va reclamar els diners. Ei,
si m'ho pregunteu a mi, només faltaria, perquè Déu-n'hi-do, no? O sigui, tu tens una feina que és adjudicar les prestacions socials i fer-ho bé, i si ho fas malament, ara pretendràs que les persones beneficiàries d'aquestes adjudicacions, per tant, persones que per se es troben d'habitual en una situació de vulnerabilitat, et tornin uns diners, parlem de desenes de milers d'euros, que evidentment no tenen, no? Perquè per això els van haver de demanar in the first place. Per tant, bueno, estarà bé que la Generalitat ho revisi i faci el que ha de fer, però prou pena passen ja als menors extutelats, no per les seves circumstàncies vitals, que potser també, sinó per tot això que comentàvem ara, per aquesta situació en la que es troba una mica tot el sistema, com per haver de poquinar aquests diners que se'ls ha adjudicat malament per un error administratiu. Molt bé, i això és tot. És el podcast més ràpid que he fet mai, crec. És veritat que passen moltes coses, evidentment al món i a tot arreu. Jo he triat aquestes notícies a comentar avui perquè m'han semblat les més rellevants de la setmana. Crec que és interessant que les estigueu tots al radar. És veritat també que com més s'apropa l'estiu, a priori, la muntanya informativa amb sort serà menor i per tant les meves turres també seran menors en conseqüència. Com us deia, me'n vaig de vacances una setmana i per tant la setmana que ve no ens veurem, però em vaig comprometre a fer 20 episodis i els farem quan torni. Aquí acabarem el mes de juliol i a l'agost descansarem i tornarem al setembre amb molta teca. I ja està, si heu arribat fins al final del vídeo, moltes gràcies, ens veiem d'aquí una mica. Ciao!